Durant la meva adolescència, un dia em vaig adonar que entre els molts dons que m'havien estat atorgats i entre els quals es trobaven una bellesa apol·línea, una certa facilitat per les coses dels llibres i una elevada alçada que segurament em permetria en un futur no molt llunyà jugar en una lliga professional de bàsquet, no es trobava una característica que no sabia ben bé com definir. Una cosa així com llestesa. Aleshores no coneixia l'expressió anglesa que es diu street smarts, com intel·ligència del carrer, vaja. Doncs me'n vaig adonar que per aquestes coses d'això jo era bastant tanoca. Així és com se'm va acudir el concepte de la piràmide dels tanoques. Deixa'm que t'expliqui. The Chamber of Understanding. Imagino que devia estar fent segon de BUP aleshores, perquè a segon de BUP va ser quan estudiàvem les piràmides de població. El concepte en si mateix em semblava fascinant. Era una cosa... la quantitat d'informació que es podia treure d'aquestes gràfiques. Recordo que en un examen vam fer un exercici que ens donaven diverses piràmides de població i teníem d'intentar adivinar a quin país o ciutat pertanyien, en quina època, i explicar les diferents variacions, anomalies i especular sobre elles. Guerres, pandèmies, baby booms... Si us interessa, un altre dia us parlo de tot això. Em podeu deixar els comentaris a la caixa de comentaris aquí baix. Concepte força interessant. Doncs jo vaig desenvolupar el concepte de la piràmide dels tanoques, en la qual el món estava dividit en tanoques, una mica també com la piràmide alimentícia. Els depredadors a dalt, els herbívors a baix... Cadena alimenticia. Hasta arriba está Don Lino, luego yo y los peces comunes. O sea, yo. No. Sigue el plancton y luego las amibas. Sí, y luego sigo yo. Ya voy, no desesperes. Sigue el coral, las rocas, la popó de ballena y entonces sigues tú. Com podeu veure amb aquest gràfic adjunt, i jo malauradament em veia que estava bastant avall aquesta piràmide. No és que em tornés boig el fet d'estar a baix de la piràmide, però cal acceptar les coses com són, no? I no com ens agradaria que fossin. Amb el temps m'he adonat que si bé estar a baix de la piràmide, és molt pitjor encara no saber quin és el teu lloc dintre de la piràmide. És a dir, creure't més llest o més espavilat del que ets. Un mal que, si fa no fa, ens afecta a tots una mica. Així doncs, la pregunta que t'has de fer quan acabis de veure aquest vídeo és: on estàs tu a dintre de la piràmide?